Doncs nosaltres acostumem a arribar sempre a les 9 del matí aquí a Fontejau. Normalment la nostra rutina és sempre la mateixa, que és fer la reunió amb tot l'estaf de l'ordre del dia, de les coses que tenim per aquell dia i que ja vam deixar encarades el dia anterior, i durant una hora i mitja preparem l'entreno del dia, l'acabem de comentar i moltes vegades visualitzem l'entreno del dia anterior, o algun dels ajudants ha preparat talls de l'entreno del dia anterior, i ja passem a una fase de treball individual cadascú de les coses que té encomanades dintre de l'ordre de la setmana, de scouting, partit de meitat de setmana cap endavant i de postpartit els primers dies de la setmana, i cap allà a les 11, 11 i quart ja comencem a sortir a pista o a ensenyar vídeo individual als jugadors o treball de tecnificació fins a les 12 del matí, que és l'entreno a l'equip, i que normalment estem de 12 a 2, més el post-entreno, que tornem a fer sempre coses individuals dels jugadors, i per la tarda normalment alguns dies torno a l'oficina, o si no treballo a casa per preparar les coses del dia següent i el que estem preparant del següent partit. El 2010, quan el Marc portava poc temps a Memphis, que jo vaig estar uns mesos coneixent la Universitat de Memphis, i allà teníem molt de contacte, tot el temps lliure que tenia ell i que tenia jo el dedicàvem a estar junts, a fer-nos companyia i xerràvem molt, no? I allà és on ella em comenta que ell té al cap en algun moment de la seva vida fer un club i fer-lo a Girona. Com reacciono? Pensant, és una idea molt maca, però pensant que molt bé, que es quedaria aquí amb una idea i amb una il·lusió, no? Tu penses i dius, hòstia, és que seria molt xulo, la veritat, poder fer una cosa així, però se't passa i ja està. I ja en el 2013 és quan viatgem aquell moment una altra vegada i em diu, Àlex, te'n recordes allò que et vaig dir? Doncs anem a fer-ho. Ara em surt un somriure, però la veritat és que no era fàcil, no? I penso, ostres, això ho vam parlar, però de veritat, que en sèrio, que anem a fer això, no? Però la veritat és que aquesta va ser la primera reacció, i diu que sí, que comencem a treballar, i dius, i com ho fem, això, no? Llavors tenim la sort de comptar amb el Toni Vilanova, que em donava molt de recolzament en totes les passes que teníem que donar burocràticament, no? A nivell de constitució d'una entitat, com s'ha de fer, quin nom podíem posar, com havíem de constituir aquesta entitat, i llavors d'aquesta part teníem la gran sort que el Toni ens ajudava molt, però necessitàvem algú que ens introduís al territori, que conegués Girona molt bé i que ens ajudés a donar aquestes primeres passes en les quals volíem ser molt cautelosos per respectar tothom d'aquí a Girona que tenia clubs, que tenia entitats, que sentissin quin era el nostre propòsit, no? Que era ser un més i integrar-nos dins del teixit esportiu de la ciutat. Llavors anem coneixent persones i tenim la gran sort de parlar amb el Xus Escosa i el Marc Pena, que són les primeres persones amb les que parlem i que s'engresquen de seguida, que creuen el projecte a cegues i amb les quals ens posem en marxa i comencem a veure com anàvem a procedir per crear un club del no-res, no? Amb l'esperit d'aquestes persones, d'aquest petit nucli d'aquestes 4 persones que arrenquem amb converses permanents amb el Marc, amb el Toni, amb l'altre Marc i el Xus, comencem a arrencar, comencem a veure possibilitats d'entrenadors que segur ens podran ajudar i comencem a tenir un esborrany del que volem fer, i al final decidim fer unes proves de selecció, unes portes obertes, per poder rebre tots aquells nois que en aquell moment, que només el club era masculí, que volessin integrar el club. Sobre les àrees que jo he treballat, sobre el que he fet al club, hi ha en determinats moments de la història del club en el qual jo he estat, ha tingut diferents noms, però realment et diria que durant molts anys tots hem fet de tot, no? Però per posar-li un nom, quan es constitueix l'entitat, el Marc era el president, jo era el vicepresident i el Toni Vilanova era el secretari, i en aquests primers anys exerceixo com a tal, com a vicepresident, però ja et dic, fent de tot, ajudant-nos tots, tothom feia de tot. I estàvem dintre d'un ordre amb el Marc Pena encarregant-se dels equips de la base i el Xus Escosa encarregant-se també
de la selecció del personal, de la metodologia d'entrenament. Bueno, doncs anem fent i estic aquests anys a la vicepresidència del club fins a l'any que comencem amb el sènior, 2017. Deixo la vicepresidència, ja el club va creixent, ja hi ha més persones integrades dins del club, em passo a l'àrea esportiva, encarregant-me del disseny i la planificació de la plantilla del primer equip com a director esportiu, a les quals estic un any i mig, només exercint de director esportiu, perquè després al final de la temporada 2017-2018, en aquella última etapa jo acabo com a entrenador del primer equip i l'any següent començo des de la pretemporada com a primer entrenador, on assolim l'ascens a l'Aleport. Aquell any, quan assolim l'ascens, feia de director esportiu i de primer entrenador. I després s'obre un periple en el qual no estic al club perquè necessito recarregar piles i al final són molts anys molt intensos, moltes vivències i hi ha un moment que veus clar que necessites agafar perspectiva, agafar aire i també els altres també descansar una mica tu. I estic molt content d'aquesta etapa que no he estat al club perquè m'ha servit per créixer molt professionalment i alhora per donar-me compte del molt que trobava a faltar aquest club, que sento com casa meva i ara molt content d'estar aquí treballant d'assistent al primer equip. Anècdotes al club hi ha moltes i et diria que hi ha una diària, perquè passem aquí tot el dia, tots treballant plegats, des d'aquesta manera que tenim de fer aquí, d'ajudar-nos i recolzar-nos en tot el que fem. I cada dia generen anècdotes, però ara que estic aquí sentat, recordo el dia que l'aigua va arribar fins jo estic sentat, i com allò que va sobrevindre sí que va ser una desgràcia gran, sobretot material i gràcies a Déu no personal, com tothom intentava rescatar les coses com si es tractés de casa seva. I això, de moments així, et dones compte i s'ha creat entre tots algo molt xulo quan la gent està aquí defensant una cotxoneta o una llibreta per passillos foscos plens d'aigua com si fossin seus, perquè per mi tenia un missatge de dir la gent sent aquest club com seu, que era per el que sempre hem treballat, i va ser un moment que dintre de la desgràcia, repeteixo, afortunadament només material, ens va fer veure que anem pel bon camí i que això té futur.